Hola, oxigenats! Avui tenim la sort d'estar als boscos pirinencs de les capçaleres del Freser gaudint de l'enllaçament del mussol pirinenc. Però a més de mussols pirinencs, parlarem de meduses, plantes carnívores, somaretes, tòrtoles viatgeres i corriols periurbans. Som-hi! La vida ens desborden i avui tornem a tenir un oxigenats doble, amb molt de contingut, del mar a la muntanya. Comencem a més de 2.000 metres d'alçada. Hola, oxigenats! Avui som al Pirineu i us proposo fer un cop d'ull a algunes plantes d'ambients humits. Concretament som a Saboredo, a la Vall d'Aran, i aquí darrere veiem un rierol envoltat d'aquests mulladius amb el terra sempre xop, que també es pot trobar en zones planes i al voltant d'estanys. En aquest petit mulladiu hi trobem cotoneres, també per la seva semblança amb el cotó, la planta del cotó. Però tot i ser tan semblants, aquests pèls que tenen les cotoneres no són tan resistents i tan forts com els de la planta del cotó i no serveixen per filar roba. Però sí que durant les guerres mundials van fer proves i els van acabar fent servir per fer blens d'espelmes o també per fer cotó sanitari. Tot i la verdor, aquí fixem-nos que hi ha uns puntets de color rosa que si ens hi anem apropant veurem que són orquídies, concretament dactilorhiza maculata. I fixeu-vos amb aquestes franges que tenen les flors, són pistes d'aterratge per als abellots que venen a pol·linitzar-les. En aquest raconet humit i ple de molses hi trobem la viola d'aigua, que es diu així per la seva semblança amb les violetes de bosc, que probablement coneixeu, però no hi té res a veure. I si ens apropem a les seves fulles, veurem que per complementar la seva dieta, ja que aquests ambients són molt pobres en nutrients, han trobat una estratègia i és menjar-se els insectes. Són plantes carnívores, sí senyor. A les seves fulles tenen substàncies enganxifoses que atrapen les mosquetes i mosquits que s'hi apropen i llavors alliberen enzims que mica en mica els van digerint. No ho semblaven pas, plantes carnívores, tan boniques i tan finetes elles. Aquestes són algunes de les espècies que trobem en aquests ambients de mulladiu, que són molt abundants a l'alta muntanya, però tot i així són molt fràgils i convé conservar-los. Del Pirineu cap al Besòs, un riu que resisteix. I hi viu un corriol, no el cama-negra, que viu a les platges, i l'altre dia en parlàvem, sinó el corriol petit, que viu en els rius, el corriol de riu. Ens en parla en David Perpinyan. Hola, oxigenats. Som a Montcada i Reixac. Són les 4:30 del matí i hem vingut avui a fer anellament de corriol petit amb l'anellador Antonio España. Esto es un proyecto que empezó en 2013 porque cogimos por casualidad, recuperamos un chorlitejo anillado allí en el Ripoll que habíamos anillado 4 años antes, en el mismo punto. Entonces, claro, pensamos que tenían una fidelidad bastante grande al sitio y quisimos comprobarlo. Entonces la manera era hacerle un seguimiento a distancia. Hasta ahora no se habían puesto banderolas de lectura a distancia para hacer el seguimiento con prismáticos, telescopio o cámara. Los resultados han sido muy buenos. Allí en el Ripollet hemos anillado casi 60 y el resto han sido aquí en el Besòs. Allí el Ripoll está muy masificado de gente. Hay polígonos, hay autopistas, hay muchísimas molestias. Aparte hay 2 colonias de gatos que mantienen en el ayuntamiento. Hubo un año que se perdieron más de 100 huevos. Más de 100 huevos contabilizados todos por nosotros porque hicimos seguimiento de los nidos. Últimamente y cada vez más el riesgo de ser pisoteado, porque el río ahora la gente está viniendo cada vez más al río, vienen a bañarse, vienen a hacer picnic, vienen a, no sé, incluso con la mountain bike, que esto es terreno de piedra. Los perros los que traen la gente que viene paseando aquí, vienen a que sus perros se bañen, a que jueguen. Hubo una molestia ya demasiado grande, metieron maquinaria pesada en el lecho del río y entonces nos temimos que este año los chorlitejos no fueran allí al Ripoll y efectivamente se han venido aquí al Besòs. En el Ripoll ahora lo han abandonado bastante, demasiada molestia. Hay solo 3 parejas, tengo yo contadas. Y aquí en el Besòs, en la parte de la Llagosta y de Montcada, pues hay muchísimo. Tienen mucha tranquilidad, mucho espacio, muchas piedras. Y aquí están a sus anchas. Esperamos seguir con este proyecto un par de años más, a ver qué sorpresa nos deparan. Hola, oxigenats! Ara és el moment per veure en flor la corona de rei, una planta que trobarem en parets i cingleres calcàries, al Pirineu, Prepirineu i les muntanyes del Port, en tota la seva extensió de punta a punta de Catalunya, des del Montsec fins al Coll Sacabra o l'Alta Garrotxa. La Cleòpatra i la llimonera són 2 espècies de papallones molt vistoses i que tenen una biologia molt semblant i que és justament a principis d'estiu quan a vegades són més abundants. Les podem veure en gran nombre tretes a les flors de l'espígol, de la llengua de bou, i com a particularitat són 2 espècies que hivernen en estat adult, reapareixen a finals d'hivern, és quan llavors s'aparellen
i fan l'aposta sobre diferents espècies de laderns i en aquests moments és quan emergeixen les generacions de l'any. Una de les libèl·lules que podem trobar més abundants en aquestes dates és el Calopteryx hemorrhoidalis o damisel endolada, típica dels cursos d'aigua de la muntanya mitjana amb bona cobertura de vegetació. Pot arribar a ser localment molt abundant amb poblacions de centenars d'individus que es caracteritzen pel comportament territorial dels mascles i el seu festeig molt vistós fent vols acrobàtics al voltant de la femella. Els falciots negres ja fa uns quants mesos que ens acompanyen, però a partir d'aquesta setmana alguns individus començaran a marxar i ni ens n'haurem adonat que ja no en veurem més fins l'any vinent. Tingueu en compte per això que el falciot pàl·lid, que és una espècie extraordinàriament semblant, encara romandrà entre nosaltres ben bé un parell de mesos més. Ara que comença a venir de gust anar a la platja, estigueu al cas per si trobeu algun corb marí emplomallat, perquè és en aquesta època quan se'n veuen més del que és habitual. Per un costat tenim els joves que ja han sortit del niu i per l'altre alguns exemplars que ens arriben procedents de les Illes Balears. Les platges pròximes a zones amb penya-segats o roquissars són força més apropiades per trobar-los. En aquesta època, la major part dels polls de la majoria d'espècies ja han volat dels nius fa dies. Els ocells com el còlit gris, que crien a l'alta muntanya, com que comencen una mica més tard, és ara quan es deixen veure en grups familiars. Aprofiteu, per tant, si teniu vacances i aneu cap al Pirineu per gaudir-los. Això sí, els heu de buscar per damunt de 2.000 metres d'alçada. Alguns punts excel·lents són el Coll de Pal, el Port de la Bonaigua o els voltants del refugi del Bou Mort, per exemple. Bona tarda, avui hem vingut amb en Joan Ventura, de Cap de Creus, al Mas Ventós, a fer una recerca d'ortòpters. Buscàvem el sagapedo, que és una espècie molt peculiar i molt escassa. No l'hem trobat, però hem trobat moltes més espècies. Joan, explica'ns una mica, va. Bàsicament, l'intenció era veure quines espècies trobàvem aquí al Cap de Creus. Hem trobat espècies interessants. De fet, hem trobat un Homocetus rufipes, que no havia estat citat aquí al Cap de Creus. També hem trobat un Antaxius chopardic, que tampoc havíem citat. I entre d'altres, també hem trobat Homocetus raimondi, hem trobat someretes, hem trobat uronemus, vull dir que déu-n'hi-do. Per un costat tindríem aquests que serien els encífers, val? Que podríem dir que serien tot el grup dels grills, de les someretes, dels platiquers, de les saltareles. Aquests, com a característiques, és que tenen les antenes molt llargues, veieu? En aquest cas és una tilopsis, una fanoptera aranya, ara ho ensenyaré al llibre, però fixeu-vos que té les antenes molt llargues. I l'altre grup gran, dels saltamartins o els ortòpters, que serien els salífers, que com a característica tenen les antenes més aviat curtetes. Val? Aquests serien saltamartins, llagostes... A diferència dels altres, aquests són bàsicament diürns. Són els típics que et salten per tots cantons quan travesses un herbassar. Els ortòpters, un grup d'insectes fascinants, amb espècies interessants, endèmiques i molt curioses, i d'una importància vital en molts ecosistemes. Hola, oxigenats! Avui m'ha arribat un xivatasso de que, tot i que fa aquest dia així ennuvolat, hi ha un banc de meduses luminescents que estan aquí esperant-me. Així que me'n vaig a gravar-les a veure si es deixen. Fins ara! Mireu que boniques que són. No em direu que no és per quedar-se hipnotitzada mirant-les. Ens hi podem apropar, no heu de fugir d'elles quan en veieu. El que passa és que heu de mirar que tenen, a banda d'aquests tentacles més gruixuts, que sí que es veuen bé, uns altres que són més finets, que són pràcticament transparents, que són els que més piquen. Per tant, heu de mirar d'on venen les corrents i les onades i orientar-vos en el sentit contrari. D'aquesta manera podeu apropar-vos a observar-les i admirar-les sense cap mena de perill. A banda de les pelàgies també trobem altres meduses a casa nostra, com podrien ser el bord blau, per exemple, que és una medusa que ve en grupets a finals d'estiu normalment i que és molt grossa. És impossible que no la veieu a distància perquè ja té una mida considerable i és molt bonica. També podem trobar els ous ferrats, la Cotylarrhiza tuberculata, que també apareix a finals d'estiu i com veieu el seu nom és molt clar al que s'assembla. És tan inofensiva que mireu quin selfie més xulo que em vaig fer aquest estiu passat. I a més és molt bonic perquè sol portar uns peixets, que són els sorells, que viatgen a sota del seu barret, entre cometes. O també podem trobar les barquetes de Sant Pere, que és aquesta que apareix a principis de l'estiu o finals de la primavera, que tenyeix les vores de la mar de color blau, i molta gent es pensa que és un plàstic, però en realitat no ho és un animal que viatja. Així que si trobeu aquest tipus d'organismes, us animo que feu fotografies i els pengeu a la pàgina web del projecte Observadors del Mar. A la web observadoresdelmar.es, entreu, busqueu el projecte Meduses i aquí podeu trobar tota informació, podeu veure les seves observacions arreu de la geografia mediterrània, els tipus d'espècies que podem trobar
i fins i tot guies d'identificació. Així que us animo a que pengeu les vostres observacions i contribuïu a la ciència ciutadana. I ara us presentaré uns altres animals també pelàgics, però aquests de sang calenta, els ocells de tempesta. Us en parla des d'aquí mateix, des de l'Ametlla de Mar, però de mar endins, en Pere Josa, de Biosicat. Bon dia, oxigenats. Avui de bon dematí hem sortit del port de l'Ametlla de Mar i hem recorregut les 3 milles que ens separa de les instal·lacions aqüícoles que el grup Balfegó té destinat a la Tonyina. Avui els hi porten aliment, concretament el que porten és peix, que això fa que moltes aus marines s'acostin a la zona per intentar agafar part d'aquest peix. I ara que estem a l'estiu, per exemple, les més freqüents són la gavina corsa o el gavià de potes grogues, tot i que també podem veure altres espècies com xatracs, baldrigues, etc. Des de fa uns anys, des de Biosticat, estem fent un seguiment d'aquestes aus marines que venen i hem vist que aquí es produeixen unes concentracions molt grans d'ocell de tempesta, que aquí els pescadors de la zona ho coneixen com escaterets. A nivell de Catalunya, amb unes xifres, podem dir que inèdites pràcticament fins ara. L'ocell de tempesta és la més petita de les aus marines que podem observar a casa nostra. És poc més gran que una oreneta, de coloració fosca i amb el carpó blanc. És de costums pelàgics i només toca terra per nidificar. L'any 2015 es van detectar a l'Ametlla de Mar concentracions a desenes d'exemplars, alimentant-se a les proximitats de les instal·lacions aqüícoles per a tonyines. Aquestes xifres són excepcionals, comparant-les amb les dades conegudes fins ara a Catalunya, sempre minces i de pocs exemplars. Des de Biosticat, amb la col·laboració del grup Balfegó, des de l'any 2019, estudiem la presència de les diferents espècies d'ocells marins a les instal·lacions i les interaccions dels ocells de tempesta amb les activitats aqüícoles. Entre els mesos d'abril i agost hem detectat agrupacions d'un mínim de 100 exemplars, i aquest any s'han obtingut les xifres més altes al període d'estudi, fins a 455 exemplars observats el 14 de maig. Queden encara moltes preguntes per respondre al voltant d'una espècie tan desconeguda, pel que caldrà seguir investigant. Doncs bé, oxigenats, esperem que us hagi semblat molt interessant aquests resultats que hem obtingut fent el seguiment de les aus marines, especialment dels ocells de tempesta. Vinga, fins una altra ocasió. Els colls de muntanya, com aquest que veiem aquí, són llocs de pas d'ocells migradors. Ara, a la tardor, començaran a passar grans estols d'ocells en migració des del nord d'Europa cap al sud, cap a l'Àfrica. I un d'ells és la tórtora. Coneguem-la més a fons. Mentre anem a revisar una de les trampes i col·locar gra, avui us explicarem què volem conèixer de la tórtora i per què. La tórtora és una espècie que està en declivi a Europa. En els darrers 20 anys ha caigut gairebé un 50%. El que volem conèixer amb aquest estudi és la productivitat de les parelles i la supervivència any rere any. Intentem capturar tórtores i posar-los un GPS amb un arnès que no li molesta i que pesa el 3% del seu pes. A més, li posem 2 anelles, una que porta un xip i, a part, prenem mesures biomètriques i li traiem mostres de sang. Amb aquest GPS podem localitzar on tenen el niu i així poder seguir quantes postes fan i quants polls treuen a cada posta. La supervivència la coneixem a través del marcatge amb anelles. Any rere any tenim recaptures que ens permeten saber quantes sobreviuen a un cicle anual. Els GPS també ens donen informació molt important sobre l'ús de l'hàbitat. Aquí, per exemple, tenim una zona de besada, amb pastura, amb arbres alzines, on estan entrant les tórtores a menjar al terra. El marcatge amb emissors GPS ens aportarà informació molt important per entendre quins són els hàbitats que li agraden a la tórtora anar a alimentar-se, com també entendre quines són les seues zones preferides per fer el niu. Sabem que la regressió que s'ha observat a nivell europeu de la tórtora és degut als canvis de les zones agrícoles, sobretot degut a la intensificació de les zones agrícoles més productives, però també per un procés d'abandonament de l'agricultura en les zones més marginals i el conseqüent tancament de les zones forestals. En aquest viatge no estem sols, estem col·laborant amb altres centres de recerca, com pot ser l'IREC del CSIC a Ciudad Real, però també amb els caçadors. La tórtora és una espècie cinegètica i com a tal, la caça pot ser un factor de regressió si aquest aprofitament no es fa amb criteris de sostenibilitat. Els caçadors, per tant, si volen continuar caçant, haurien de ser els primers interessats que les poblacions d'aquesta espècie recuperin i aplicar tots els mecanismes necessaris per fer una caça sostenible d'aquesta espècie. En aquest sentit, ja portem uns anys treballant amb el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i Alimentació de la Generalitat, obtenint tota la informació que m'he anat explicant anteriorment, i alhora engegant amb el propi Departament i la Federació Catalana de Caça un projecte pilot de gestió de l'hàbitat de l'espècie en algunes zones de Catalunya. Així, tots estem generant coneixement per tal d'aportar solucions als que han de prendre decisions per tal de recuperar les poblacions d'aquesta espècie. Hola, oxigenats! Hem vingut al Pirineu. Hem trobat serps, llangardaixos, sargantanes, papallones i molts animals que ara us ensenyarem. Estem a Setcases, a les portes del parc de les Capçaleres del Ter. A les cotes baixes, a les vores dels camins, ja han trobat els primers rèptils, precisament
la sargantana roquera, la Podarcis moralis. Aquí podeu veure un mascle, que ha patit algun percant si no té cua. I entre les pedres, el seu predador, la serp llisa septentrional, la coronel austríaca, inofensiva per nosaltres, però no per la sargantana. Aquestes vores de camins, de fons avall, estan plenes d'invertebrats, com aquesta Philaeus chrysops. També de plantes molt interessants, com aquesta orquídia, la Platantera chlorantha. És a les cotes més altes, sobre el nivell dels arbres, a gairebé 2.000 metres, on la fauna és més visible. De fons, se sent el cant de la verderola, que té un so metàl·lic i agut. També és molt típic el còlic gris, que a més ara té joves que volten per la zona, i els adults sovint els porten menjar. Entre les perles de l'alta muntanya trobem la papallona polo, que hem tingut la sort de veure. I una altra estrella als prats alpins és sens dubte la marmota, que localitzarem pels seus crits d'alarma molt aguts, que per poc que ens ho correm una mica i ens acostem poc a poc, sense fer soroll, podem veure-les de molt a prop. Hem de tenir en compte que ara mateix hi ha moltes espècies que, degut a que hem estat confinats a casa tant temps, estan acostumats a sortir i no pensen que es poden trobar als pixapins de Barcelona enmig de la carretera. Així que sigueu de Barcelona o de qualsevol altre lloc, si circuleu per la muntanya, aneu en compte que si us travessa una serp com aquesta, digna de portada del programa, Hola, oxigenats, bona tarda! Estarà molt agraïda que li deixeu pas. I una altra cosa més, si com nosaltres sou apassionats de la fauna pirenaica, no us podeu perdre per res el nou portal Faunapir, que han portat a terme, entre d'altres, l'Institut Català d'Ornitologia i el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal. Fins al 2 d'agost podeu participar al BioBlitz de Faunapir. És ben fàcil, només heu de penjar les vostres fotos de fauna pirenaica a l'Instagram amb el hashtag Faunapir. Hi ha obsequis molt xulos a sortejar entre els participants. I més Pirineu encara. Tornem al Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser, on som ara, i des on començàvem el programa, Territori del Mussol Pirinenc. Ens trobem en una zona oberta on fa uns anys hi va haver-hi un aprofitament forestal on es van fer servir criteris conservacionistes, com per exemple deixar fusta morta en peu. El cas d'aquest arbre, per exemple, es va deixar aquest peu, que ha servit ja de niu per picot negre i és un niu potencial per mussol pirinenc. Des de fa un parell d'anys, al Ripollès, un grup de professionals format per diferents entitats i administracions està reforçant amb caixes niu les zones on hi ha un dèficit d'aquestes cavitats. A banda, es fa un seguiment de territoris i parelles i s'està estudiant quin ús fa de l'hàbitat per poder-lo incorporar a la planificació forestal dels diferents boscos de la comarca. Cada any, a finals d'hivern i a principis de primavera, fem escoltes i gravacions automàtiques per detectar els territoris de mascles de mussol. Escolteu el seu cant. A la primavera fem diverses revisions de les caixes niu i de les cavitats naturals que tenim inventariades. El fet que aprofiti les caixes niu ens va molt bé per poder-los estudiar. Una vegada detectat un niu ocupat, com aquest situat al municipi de Queralbs, en un bosc públic, dins el Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser, s'activen els dispositius de seguiment més específics, com per exemple pot ser l'ENIU, que és un dispositiu que ens serveix per controlar entrades i sortides, o una càmera 4G que ens envia una foto cada vegada que detecta moviment. I també, quan és el moment adequat, es fa el marcatge de la femella i dels pollets. És una operació delicada, intentem ser les persones justes per fer-ho amb el màxim de rapidesa i causar el mínim de molèsties a l'animal. Hem estat de sort, aquesta caixa està ocupada i sembla que els pollets ja estan força grans. Tota aquesta feina ens permet tenir una informació detallada sobre una espècie que té el seu límit de distribució mundial a Catalunya. Si us hem fet venir ganes de natura pirinenca, amb respecte, guiatge expert i amb gent del territori, missió completa. Animeu-vos a fer el viatge de Pirene. Hola, Gisrats! Sabeu el que és el viatge de Pirene? Doncs 12 entitats d'educació ambiental i guies de natura de tots els Pirineus, 12 entitats petites, que formen part de la xarxa Educació Pirineus Vius i que us hem preparat per aquest estiu tot un programa d'activitats. Tenim de diferents temes, astronomia, història, ornitologia... Què són les plantes medicinals i per què serveixen? Papallones... O com descobrir tot el que amaga un paisatge. 1000 coses que us convidem a que vingueu a fer-les. Com ja us hem dit, tot l'estiu, des de la Vall d'Aran. Fins a Cap de Creus, tots els Pirineus, perdoneu, des de Cap de Creus... Fins a la Vall d'Aran. I esteu convidats, feu el viatge que vulgueu. Amb guies professionals. Us ensenyarem tot el que sabem del Pirineu. I a més podrem reflexionar de què ha passat durant aquests mesos. Vinga, us hi esperem. I envoltats d'isards, prats alpins i cercavores ens acomiadem. Fins la setmana que ve, oxigenats!